L'IPUN és un punt d'informació mòbil que es desplaça pels diversos centres d'educació secundària de la Garrotxa i també es troba a l'Espai Jove, l'Ideal d'Olot. Una informadora juvenil atén les consultes dels joves de la comarca i, a més de respondre a consultes, la dinamitzadora posa a l'abast dels alumnes recursos que poden ser del seu interès. L'IPUN és una bona eina per conèixer de primera mà les necessitats com a professionals de joventut, les necessitats i inquietuds que tenen els joves. Llavors, a l'IPUN ens poden trobar a les hores del pati, però també ens poden trobar a l'oficina jove, a l'Ideal, que és els dilluns, de dilluns a dissabte de 4 a 8, i allà hi ha dues dinamitzadores que els atenen i sobre qualsevol inquietud o dubte que puguin tenir. A més d'atendre consultes, l'IPUN tracta cada mes una temàtica diferent a través d'una petita dinàmica que permet crear reflexió i curiositat als joves. Aquestes temàtiques s'escullen d'acord amb les activitats que es duen a terme durant el curs. Cada mes l'IPUN tracta una temàtica diferent sobre temes que els puguin fer reflexionar i llavors els temes més generals són, per exemple, el consum, les xarxes socials, perspectives de futur, entre d'altres. Llavors aquest mes, per exemple, el tema és joves participatius, actius i solidaris i es porta a terme una dinàmica amb l'objectiu de fer-los reflexionar sobre les diferents entitats que tenim a la localitat i els diferents tipus de voluntariat. Que els joves de la comarca estiguin ben informats i trobin fàcilment respostes a les seves preguntes és un dels objectius d'aquest projecte que dirigeix el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa. Aquests tècnics donen la informació a través de diferents dinàmiques de grups que practiquen a les hores del pati doncs, amb aquests joves i una mica doncs, amb l'objectiu de poder tenir joves amb valors de tolerància, de respecte i de treball en equip. L'IPUN, en la seva versió mòbil, consta d'un taulell, un ordinador amb connexió a internet i diferent material útil d'informació juvenil, que la mateixa informadora col·loca en un espai visible i transitat de l'institut per poder atendre les consultes durant l'hora de pati dues vegades al mes als nous centres de secundària de la Garrotxa. També es pot accedir a aquest servei a l'Espai Jove, l'Ideal, a la plaça Clarà d'Olot.